Exposició Editorial Gustavo Gili, l'excel·lència de l'editor. L'editorial Gustavo Gili va ser fundada a Barcelona l'any 1902 i ha estat sempre dirigida pels membres de la nissaga Gili: Gustau Gili i Roig, Gustau Gili i Esteve, Gustau Gili i Torra i la direcció actual, Mònica i Gabriel Gili i Galfetti. Es tracta, per tant, d'un exemple paradigmàtic d'empresa familiar. Cada generació, tot i seguir una línia comuna marcada pel fundador, hi ha portat la seva marca personal alhora que s'adaptava a l'evolució dels temps. Els responsables de l'empresa van decidir l'any passat fer donació de la documentació de l'editorial a la Biblioteca de Catalunya. El conjunt és d'un interès extraordinari, no només per la història de la pròpia firma i de la indústria de l'edició, sinó també per conèixer l'evolució dels gustos i de les necessitats de la societat coetània. L'exposició es podrà visitar fins al 15 d'abril de 2015 a l'Espai Zero. Per més informació, consulteu la web de la Biblioteca de Catalunya, www.bnc.cat.